Molt bona nit. En aquest 2022 es compleixen 5 segles del fet històric més important de la història de Bellús. La batalla de Bellús de 1522 a les darreries de la guerra de la Germania entre el poble valencià germanat i els nobles i cavallers. Un episodi que es va recrear el passat dissabte amb gran èxit i expectació. Aquesta és avui la nostra notícia destacada del dia, que en un moment ampliem, però ara, com sempre, repassem els nostres titulars. Setanta soldats, dos canons i 16 cavalls representen fidelment la batalla de Bellús, l'última de la Guerra de les Germanies, a motiu del seu 5è centenari. El plenari aprova els pressupostos 2023 amb els vots favorables del PSP de PSOE, Xàtiva Unida i Maria Beltrán. Aielo de Malferit acull la novena Fira d'Ornitologia d'Intercanvi Nacional. Ximo Puig destaca el lideratge de la Comunitat Valenciana en innovació i considera la recerca i el desenvolupament una prioritat pública. La Diputació d'Alacant millora els espais naturals i zones verdes de la Marina Alta amb una inversió d'1,1 milions d'euros. Com els comentàvem a l'inici del nostre informatiu, tot un èxit fou la celebració del 5è centenari de la batalla de Bellús, ocorreguda el 1522 i que fou l'última de la Guerra de la Germania. Una gran recreació va tindre lloc el passat dissabte amb la participació de quasi 70 soldats, canons i cavalls. La batalla de Bellús de 1522 fou l'última dins de la Guerra de les Germanies i també una de les més sanguinàries. El 500 aniversari d'aquest episodi es commemorava el passat dissabte 12 de novembre, amb tot un seguit d'actes com desfilada de tropes, campament d'època i tirs d'artilleria i arcabusseria. Però, sens dubte, l'atenció la va acaparar la recreació històrica de la mateixa batalla, que fou seguida per molts veïns de la comarca. Una recreació molt fidel a càrrec dels membres de l'Associació Cultural d'Amics del Museu Històric i Militar de València, que va desplegar a prop de 70 soldats, dos canons i 16 genets a cavall. La batalla de Bellús va ser molt significativa perquè va ser l'última batalla que es va celebrar i on es va declarar la victòria per a les tropes del virrei. I avui el que fem és pues, commemorar aquest acte, no? Del que esperem que tots aprenguem a viure en millor, en més pau, en més convivència i en més respecte entre uns i altres i que no torni a passar. Avui és un dia també pues, en el que tot el món ha participat, està tot el poble ací, gent de fora, ens acompanyen pues, també representants de partits polítics i alcaldes d'altres províncies. I me sent molt afortunada per avui pues, representar el meu poble en aquest acte. I com no, agrair també, molt important, perquè sense l'ajuda de l'Associació d'Amics del Museu Militar de València haurà sigut impossible aquesta recreació. La història de nostra tierra, de nostra comunitat autònoma, se vertebra en totes les províncies. I yo vengo representando a la provincia de Alicante hoy aquí para ver un acontecimiento único que se produjo en el pueblo de Bellús y que nos tiene que ayudar, como muy bien decía su alcaldesa Susana Navarro, a no repetir errores del pasado. A la recreación de no esta tiene batalla. Ningún sentido si no el bien, enfrentamiento entre paisanos, de personas que comparten un territorio, que comparten una historia, que no comparten una idiosincrasia. La batalla de Bellús va a evocar los últimos compasos de les Germanies, cuando las tropas del virrey designats per l'emperador Carlos V va a conseguir contener la rebelión de los agermanats amb Xàtiva com l'últim gran reducte de resistència. Malgrat la imminent derrota el 1522, els rebels continuaven perpetrant atacs als pobles que estaven en mans de l'enemic per a debilitar-lo. En una d'aquestes incursions s'endinsaren en Albaida per l'estret de les aigües per a bombardejar-la i saquejar-la. Però en la tornada a Xàtiva amb el botí, els agermanats foren perseguits pels soldats del virrei i acabaren sent acorralats en el pla de Bellús, on foren agafats desprevinguts
continguts i aconseguiren fer valdre la seva superioritat numèrica i armamentística per imposar-se en el xoc definitiu de la guerra. Som prop de 70 recreadors en dos canons i 16 cavalls que estaran en la importància que tingueren tant els canons com la cavalleria en aquell moment. Dins de lo que era la guerra de Germanies, en la que els gremis s'havien alçat en contra d'impostos i un poquet lo que se li venia, el virrei de València intentava aplacar lo que va ser una rebel·lió d'aquests gremis, ben armats, i se va fer força contra les taxes que se ficaven per part de la noblesa. Entonces, aquesta rebel·lió va ser aplacada per el rei de València en nom de Carles I, el rei d'Espanya, emperador de l'imperi sacro romà germànic, i així va ser el que se podia considerar l'última batalla d'aquesta batalla. Guerra de les Germanies. Després n'hi hagueren unes poquetes escaramusses, però ja els germanats ja estaven de capa caïda i ja no podien lluitar més. Fou una gran batalla campal on participaren prop de 5.000 soldats i va haver víctimes per ambdós bàndols. La seva importància radica en que fou l'última de l'exèrcit de les Germanies abans de la rendició de les últimes dues ciutats, Xàtiva i Alzira. Un fet importantíssim de la història dels valencians i del poble de Bellús, que va captivar a tots els presents. Això és una cosa que normalment no estem acostumats a veure per aquesta comarca. Crec que és el primer any que es faci en Bellús i la veritat és que ens sorprèn que un poble tan xocotet hagi tingut una batalla tan gran en aquells anys, des de luego. Vaja que sí. El que més m'ha captat l'atenció ha sigut la forma de batallar d'aquells temps en aquestes llances que aplegaven fins allà tan lluny, I les espases que pesaven més que les persones. I les espases que pesaven més que per les persones, clar que sí. Perquè som d'ací, doncs totes coses que són les nostres raïls, les nostres raïls ens agrada molt, particularment a mi. Jo he vingut a posta avui a passar el dia, a veure tot això. M'agrada molt per tot, però la tècnica aquesta que tenen de luchar en les pèrtigues i com es diguen, que molt les han explicat aquest matí, ha sigut fabulós, perquè això, en estes d'ara, tot això es desconeix. Pareixia real, vull dir que ha estat molt bé. Bons artistes, molt bona gent, i recordant un poquet el que va passar en aquell temps, que passaven moltes coses, n'hi havia moltes guerres. El que m'ha captat l'atenció ha sigut l'organització que ha sigut molt important, molta gent que haurà estat allà empleada, tot el treball que s'ha fet, i en fi, un recordatori molt bonic d'aquells temps. Sobretot és els canyons, ha impactat molt, el dels canyons ha impactat molt, i els tabucs. Els trajes de l'època i l'actuació dels militars en l'època com es feia. M'ha paregut que és una festa que recupera una tradició i que recupera una història de Bellús. Em pareix una cosa molt atractiva per portar gent així al poble. Un poble, el de Bellús, que durant tot el dia va celebrar aquest cinquè centenari amb un ampli ventall d'actes, on no va faltar al migdia una mascleta disparada per Aitana. En la mateixa setmana, Xàtiva ha presentat i ha aprovat al plenari el seu pressupost municipal per al 2023, que ascendeix a 38,3 milions d'euros. En el plenari, l'alcalde Roger Cerdà també feia balanç del Pla Director 2021-2023. A hores d'ara, a novembre del 2022, ja s'ha complit el 85% d'ell. El plenari extraordinari celebrat divendres passat a l'Ajuntament de Xàtiva ha aprovat el pressupost municipal per a 2023, que arribarà als 38,3 milions d'euros, un 33% més que el present pressupost de 2022, amb els vots favorables del PSPB-PSOE, Xàtiva Unida i la regidora no adscrita Maria Beltrán, els vots contraris del Partit Popular i l'abstenció del regidor no ha escrit Juan Giner. Este pressupost consolida el camí de gestió que van iniciar ja fa 8 anys. Esta ha estat una legislatura molt atípica que va afrontar en març de l'any 2020 la gestió de la crisi sanitària i la corresponent reformulació
de prioritats. Ara, finalment, afrontem el pressupost de 2023 amb la intenció de consolidar les polítiques iniciades per la pandèmia i centrar-nos en els nostres objectius, el manteniment del creixement econòmic i la creació sostinguda de llocs de treball. L'acord al que hem arribat amb el grup socialista incrementarà en el primer trimestre de l'any les partides de cicle hidràulic, d'accessibilitat universal i de parcs infantils. Per a nosaltres, per a Xàtiva Unida, el que és important és intentar buscar solucions que realment milloren la vida de les persones. El 2023 vindrà caracteritzat per una forta inversió, el reforç de les polítiques de benestar social i amb la millora de serveis i també, però també, d'instal·lacions municipals amb un únic fi, que és el de reactivar Xàtiva. Per tant, el meu vot avui serà favorable. L'alcalde de Xàtiva, Roger Cerdà, ha aprofitat el plenari per a posar damunt la taula les xifres d'execució referides al Pla Director d'Inversions 2021-2023, que es va iniciar en febrer de l'any passat i que durarà fins a final del proper 2023, indicant que a novembre de 2022 ja s'ha complit el 85% del mateix. D'un total de 19 obres que configuraven i configuren el Pla Director d'Inversions que està en aquest moment en vigor perquè són dels anys 21, 22 i 23, tinguem executades 7, tinguem en execució 6, tinguem adjudicades o en procés d'adjudicació 3 i això sumen un total de 16 de les 19 obres. És a dir, que el grau de compliment a falta d'un any per a que acabi el període del Pla Director d'Inversions 2021-2023 és del 85%. En aquest moment n'hi ha dues obres que estan pressupostades per al 2023 i en espera de la delegació de competències una, que és la de l'Atilio Bruschetti. És molt fàcil preveure que a final del 2023 arribarem al 100% d'execució del que havíem previst. Pel que fa a les obres de l'esmentat pla, es troben en execució actualment el nou centre d'educació especial Pla de la Mesquita, el desdoblament del pavelló esportiu Francisco Ballester, el centre Raimon d'activitats culturals, l'adequació de l'accessibilitat dels locals de bandes de música, la reforma de la Glorieta José Espejo i l'habilitació d'un nou aparcament a l'Hospital Lluís Alcañiz. Adjudicades o en procés d'adjudicació s'inclouen l'ampliació de l'IES Josep de Rivera amb un nou aulari, el tram urbà de la futura Via Verda i el projecte del centre de dia comarcal. Aielo de Malferit ha sigut de nou escenari de la Fira Nacional d'Ornitologia d'Intercanvi. Ja van 9 edicions. El criar ocells amb èxit és un dels objectius d'aquesta cita i és que la varietat és amplíssima. Aielo de Malferit va acollir el dissabte 12 i diumenge 13 de novembre la novena edició de la Fira d'Ornitologia d'Intercanvi Nacional, organitzada per José Miguel Martínez Ortiz des de l'Associació d'Ornitologia d'Ontinyent, també té com a patrocinadors l'Ajuntament d'Aielo de Malferit i diversos comerços del municipi. El principal objectiu d'aquest esdeveniment és crear un lloc de trobada per a tots els aficionats a l'ornitologia, les persones que es dediquen a reproduir ocells en captivitat. I així la gent vinguem, es posem els canaris o els exòtics i també se'ls intercanviem i també pues, els interessats també poden adquirir aquest tipus de pardalets per a la cria en cautivitat. Cada criador mostra els seus ocells al públic perquè puguen adquirir el que més li agrade. A més, és una bona ocasió per a conèixer més sobre el món dels ocells i aprendre com criar-los amb èxit. La varietat és molt ampla. I així hi ha una exposició molt gran de canaris, d'exòtics, també de fauna europea, i hi ha varietats de canaris que es diuen lipocromo, altres que es diuen en postura, que l'hipocromo són colors i després en postura serien formes de canari. I després hi ha exòtics pues que són periquitos, nimfes... I fins i tot lloros, varietats que semblen nascudes de la màgia amb el seu gran ventall de mutacions. També hi ha expositors de productes, de marques de molt de prestigi, que també ens refereixen els millors productes com piensos, pastes, semilles, accessoris, que és el que necessitem per criar
i els animals en les millors condicions que es puguen donar. La idea d'organitzar aquesta fira, que ja va per la novena edició, va sorgir després de visitar diversos certàmens a altres localitats espanyoles i veure que no es duia a terme en cap lloc de la Comunitat Valenciana. Va ser per aquesta raó que l'Associació d'Ornitologia d'Ontinyent va decidir embarcar-se en, per aquell aleshores, un nou i difícil repte que avui està més que consolidat. Avui s'ha donat una bona afluència de moltes parts d'Espanya, gent d'Astúries, de Sevilla. Ja estem 9 anys així fent esta fira i cada volta té més repercussió a nivell nacional, és molt coneguda i ja quasi és un referent a nivell nacional. I hasta inclús esta matí he vist dos portuguesos i dic, che, què feu així? Països com Itàlia i Bèlgica han sigut pioners en aquestes fires d'intercanvi ornitològic, amb una gran afluència de criadors espanyols. Aquestes visites han donat peu a una millora de les races i mutacions en ocells, com els canaris i altres varietats exòtiques. La novena Fira d'Ornitologia d'Intercanvi Nacional a Aielo de Malferit es va desenvolupar sense cap incident, tampoc per la previsió de pluges, que va respectar la jornada, i entre un gran nombre de participants i bona afluència de visitants. La Comissió Europea ha reconegut a la Comunitat Valenciana com l'autonomia espanyola que més ha millorat en innovació des del 2014 i és també la que més creix en ocupació industrial. Per al president Ximo Puig, invertir en R+D+I és una prioritat pública. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha destacat el lideratge de la Comunitat Valenciana en matèria d'innovació i s'ha referit a l'aposta del Consell per la recerca, el desenvolupament i la innovació com una prioritat pública. Formació, investigació, empleo, al final, bienestar, justícia social. Esto es lo que nace de los principios de este alt Consell Consultiu. La ciència ha de filtrarse en toda la sociedad. La ciencia, la razón, los principios ilustrados que tanta falta hacen hoy también en nuestra sociedad. Així ho ha manifestat durant la seva intervenció en la cerimònia d'incorporació de les persones guardonades amb els Premis Jaume I de 2021 a l'Alt Consell Consultiu en R+D+I de la Comunitat Valenciana, un acte que s'ha celebrat al Palau de la Generalitat i en el qual també s'ha retut homenatge al professor Santiago Grisolia. Siempre estará en nuestra memoria y en nuestro reconocimiento, debe ser permanente. El Alt Consell Consultiu d'I+D es deudor, sin duda, de la esencia de su mirada. Él que tenía una mirada humanista, científica y de conciencia. El cap del Consell ha valorat que la Comissió Europea ja ha reconegut la Comunitat Valenciana com l'autonomia espanyola que més ha millorat en innovació des de 2014. Així mateix ha assenyalat que la nostra és la segona autonomia que més desenvolupament ha experimentat en recerca, desenvolupament i innovació des de 2017, així com la segona en ocupació industrial amb un 14% més en 7 anys. Por eso, es una alegría, ¿no?, que hayamos mejorado en estos últimos años como comunidad en todo lo que ha significado la innovación. A aquest últim aspecte s'ha referit Ximo Puig assegurant que R+D+I està en el cor de la reindustrialització impulsada pel Consell. Una tierra de atracción en estos momentos de grandes inversiones y grandes acciones de carácter industrial, como recientemente hemos visto en el caso de Volkswagen, o también con la determinación de Ford de continuar descarbonizando desde aquí para lanzar todo lo que es la electrificación para Europa desde la Comunidad Valenciana, o también con la presencia de grandes multinacionales como Siemens, otras empresas de carácter tecnológico. D'altra banda, ha considerat com a prioritari disposar d'estímuls per atraure talent investigador per mitjà dels programes Gent i Investigo. Con los distintos programas que ha llevado a cabo la Generalitat, el Gent e Investigo, ya se han incorporado 415 científicos a los centros valencianos en los últimos años. Així mateix s'ha referit al reconeixement de les persones científiques mitjançant els Premis Jaume I o dels creats recentment Premis de la Ciència Valenciana Santiago Grisolia. Finalment ha donat la benvinguda a Núria Oliver i a Antonio Cabrales, que passen a formar part de l'Alt Consell Consultiu en R+D+I en la seva qualitat de Premis Rei Jaume I 2021.
Bueno, bienvenidos a este consejo, a Antonio Cabrales y a Nuria Oliver. Muchísimas gracias por aceptar formar parte de este consejo que tiene personas tan relevantes como las que hoy estáis aquí y aquellos que no os han podido acompañar, pero que en cualquier caso, cada vez que os necesitamos, estáis ahí. Durant la seva intervenció també ha assenyalat les candidatures d'Alacant i Elx per a convertir-se en la seu de l'Agència Espanyola de Supervisió, de la Intel·ligència Artificial i de l'Agència Espacial Espanyola, respectivament, com dos objectius del Consell en matèria de desenvolupament. La Diputació d'Alacant ha invertit 1,1 milions d'euros en la millora de zones verdes i espais naturals a la comarca de la Marina Alta. Una de les últimes actuacions ha tingut lloc en Orba. Entre altres, s'ha creat un centre de compostatge comunitari. La Diputació d'Alacant ha destinat durant la present legislatura prop de 5,8 milions d'euros a la conservació, recuperació i millora de sendes, masses forestals, paratges o zones verdes de la província, dels quals 1,1 milions han beneficiat a la pràctica totalitat dels municipis de la comarca de la Marina Alta. Fruit d'aquestes ajudes són els treballs de manteniment dels diferents parcs i jardins d'Orba que el diputat de Medi Ambient, Miguel Ángel Sánchez, ha visitat. Aquestes tasques han comptat amb una subvenció provincial de 9.512 euros. S'emmarquen en la convocatòria del 500.000 euros que la Diputació ha llançat per primera vegada enguany per a sufragar el Servei de Conservació dels Espais Verds Municipals. És la primera vegada que se pone en marxa esta convocatòria, esta actuació, y ahora mismo pues estamos aquí visitando las actuaciones, los trabajos que se están haciendo en este municipio, en Orba. Y esta actuación se trata del mantenimiento y conservación de los espacios verdes de estos parques y jardines de titularidad municipal, para eso, desbroce, mantenimiento de la cartelería, como podemos ver aquí, mantenimiento del vallado de madera, actuaciones varias. De forma de que ese estado de abandono que presentaban en su momento, visto que son ayuntamientos pequeños, tienen poca capacidad económica y técnica, pues aquí está la Diputación para prestar su asistencia a los municipios menores de nuestra provincia. En el cas concret d'Orba, Sánchez ha explicat que entre 2019 i 2022 la Diputació d'Alacant ha invertit més de 235.000 euros en la localitat per a dur a terme diferents actuacions i projectes relacionats amb el medi ambient en general. Un total de 35 localitats de fins a 5.000 habitants, 8 d'elles de la Marina Alta, s'han beneficiat d'este pla, que compta amb una quadrilla formada per 5 operaris, dotats amb els mitjans materials i equips necessaris de treball. Y con eso pues vemos el fondo. El fondo es que la Diputación es una administración grande, pero cercana y próxima a los municipios de nuestra provincia, especialmente a los más pequeños, sin descuidar a los demás. Y aquí vemos pues el compromiso del Gobierno de la Diputación, de nuestro presidente Carlos Mazón, por mantener y conservar ese patrimonio natural vegetal, las masas forestales que tenemos en nuestra provincia, que son un legado magnífico y que tenemos que poner todos los recursos que están en nuestro alcalde para mantenerlos. Durant la seva visita a Orba, Sánchez ha destacat, a més, unes altres de les inversions que l'àrea de Medi Ambient ha realitzat durant la present legislatura, amb la finalitat d'afavorir la sostenibilitat i protegir l'entorn natural dels municipis alacantins, com ara l'execució dels plans locals de prevenció d'incendis forestals o la creació d'un centre de compostatge comunitari. Demà serà un dia prou ennuvolat, però amb temperatures agradables. A Xàtiva arribarà als 24 graus i Ontinyent i Énguera als 22. Les mínimes oscil·laran entre els 13 i 14 graus. Els termòmetres seran encara més alts en les comarques costaneres. Gandia registrarà 17 de mínima i 24 de màxima i Dénia 13 i 25 graus. En l'apartat de col·laboracions dels nostres espectadors, moltes són les imatges que Josep Gandia ens envia des de Fontanars. Tenim dels núvols baixos al matí del diumenge, del bonic capvespre viscut el dissabte i de les boires de les primeres hores. Més blau ha estat el cel acimat on el riu Baca ha crescut degut a les pluges registrades. Són obra de Patricio Sanz. Autor també d'aquesta presa a la platja de Daimús, on les ones conviden a surfejar.
I ja saben que si volen col·laborar en aquesta secció només han d'enviar les seues instantànies del dia al correu info@comarcal.tv. I també ja saben que si volen estar contínuament informats han de visitar la nostra pàgina web comarcal.tv. I així com sempre acomiadem aquest informatiu. És tot, ens veiem en properes edicions.